Crec que sí. Ui, que se't veu, que ja estem en directe. Sí, clar. A veure... Ei, què tal, família? Benvinguts al directe 60. L'he titulat La gran potada. No putada, la gran potada. Estic amb el mòbil perquè no anava a fer un directe sobre això, anava a fer un directe sobre videojoc, però vull jugar al Barça, que per cert l'estàvem a punt de veure. I la posaré un segon. Uepa. Heu pogut veure un segon al Barça. Li he dit la gran potada. Vull recordar aquest moment la resta de la meva vida. Acaba de passar una cosa flipant. El Neo, el meu fill, acaba de fotre una potada, o sigui, acaba de rujar d'una manera tota la llet que ha sigut una font gegant. Mira, sí, espera, estic aquí, com podeu veure, tinc aquí la tovallola perquè he hagut de netejar-ho. O sigui, estàvem drets, encara sort, a veure, vaig a girar la càmera. Estàvem drets en aquí i el Neo estava en braços. I estava mirant com cap allà, però apoyat, diguéssim, en l'ombro, i ha fet un raig així com de llet, molt bèstia, que ha fet així com... I tota la llet ha anat, perquè us pugueu imaginar, ha anat a sobre del parque, a sobre de tots els seus joguets, a sobre del gimnàs, ha anat a sobre de la taula i ha anat a sobre del sofà, que ara ja està tot net, i evidentment tot el terra ple de llet. Una cosa impressionant, o sigui, estava... No li he fet una foto perquè he anat ràpid a netejar-ho, perquè és que si no després es queda, ara fa una mica de peste. Però bueno, està ja tot net, per sort. No sé qui ha entrat ara en el directe. El cas és que hem solventat el problema, el pobre deu tenir gastroenteritis o deu tenir molts mocs i està fatal, i tenia 38,1 de febre, o sigui que imagineu-vos, però ha deixat això d'una manera que, mira, encara hi ha aquí uns papers que estan mig mullats. Perquè us feu una idea, això ha sigut una mica el que no he pogut eixugar. Però bueno, per sort... I jo, no? I jo m'he quedat... Ah, bueno, clar, sí, és veritat, la meva parella també s'ha quedat plena de llet. O sigui, llet per tot arreu. Per sort era llet amb moc i tampoc estava molt digerida, o sigui que fa una mica de peste. Ha potat, però bueno, no és tan exagerat com per... Esperem que no faci gaire peste i ho acabarem de netejar i ara ja ens posarem a veure el Barça, que és el que anàvem a fer. O sigui, el tio ha anat a potar just quan anava a començar el Barça, una cosa... És, bueno, coses que passen quan tens nens i fas imprevistos. Jo volia esperar-me a la meitat del Barça, si de cas... Bueno, volia jugar un videojoc abans del Barça, però clar, entre una cosa i l'altra... Ui, quasi marca el Barça! Bueno, entre una cosa i l'altra, al final avui no jugaré cap videojoc, no faré cap directe i ho deixarem aquí. I bueno, ha sigut una mica un vídeo una mica improvisat. Però bueno, com a mínim ja teniu el directe d'avui, que sapigueu, els que no ho sabeu, que estic fent un directe cada dia, és un repte que m'he marcat aquest 2018, fer 365 directes, un directe cada dia, i avui era el directe 60 ja portem 2 mesos sencers de directes, sí que es ve endavant amb un nou directe i segurament amb un nou gameplay. No he pogut penjar cap nou vídeo de FIFA, ni d'Uncharted, ni de res, perquè no he tingut temps, la veritat. Avui ha sigut un dia molt complet. A més, ens comprarem un cotxe nou i, bueno, entre una cosa i l'altra estem molt ocupats i tinc molta feina. Per tant, deixem el directe aquí i espero que us hagi agradat. Si de si ja sabeu, recolzeu el vídeo amb un bon like. Ens veiem demà amb un nou directe. Fins la pròxima. Adéu.